M'agradava, a l'hora de les fosques simultànies, desplegar ràfegues de llum, obrir al màxim els braços i pels passadissos de les cases que he estimat s'escampaven lentament petites figures humanes de la mida d'un peixet, brillants, compassades. Sabien trobar els racons obscurs de la vergonya i els amagatalls precisos de les innobleses i s'hi quedaven, il·luminant-los, mostrant-ne l'estructura oculta. Aleshores jo aprofitava i repassava l'inventari, i aprofitava i netejava les parets, i aprofitava i obria les finestres i deixava entrar les fulles que queien dels arbres d'altres racons o jardins que ja havia apuntat i repassat en altres inventaris. I aprofitava i passava el palmell obert de la mà pels cristalls esmolats que creixien en alguns mobles i deixava brollar de la carn oberta una sang calmada i brillant i que toqués terra i el taqués. I tot seguit trepitjava amb els dos peus les taques que hi quedaven tot saltant i a dintre. I més tard aprofitava per estripar els inventaris antics. I mentre les petites figures humanes escampades, agafades de les mans, es tornaven més incandescents i radioactives i desacompassades, i amb un gran esforç final esborraven les imatges dels fracassos, feien públics els amagatalls, traçaven unes línies noves als plànols de les cases dels amors i desapareixien. I enmig d'un silenci fresc i net, jo tancava els braços renovat. I al retrat de Dorian Gray feien niu rates.